Som a l'aparcament de Torroja, concretament a l'ampliació de l'aparcament de Torroja. Si heu fet el passeig i si no us convido a fer-lo, i mireu la part de dalt està completament plena, i si mireu la part de baix està pràcticament buida. Ara mateix a la part de baix, de les 185 places de nova creació que es van fer amb el govern de l'alcalde Ricomà, n'hi ha ocupades 13. És el moment de màxima audiència del dia, i ara n'hi ha 13, que és el 7% d'ocupació. Per tant, en horari diürn, la màxima ocupació que té en un dia normal com és avui és el 7%. Normalment, quan mirem la mitjana, doncs, has de combinar entre els punts més alts i els punts més baixos. L'ocupació mitjana d'aquest aparcament no supera el 5% de l'ampliació. Aquesta és la realitat diària d'aquest aparcament, d'aquesta ampliació de Torroja. I això no és perquè l'obra estigui mal feta, això és per la política de preus. I tampoc és perquè no hi hagi una demanda d'aparcament. Sabeu, perquè hi ha mobilitzacions importants, que la part alta plora per poder aparcar a la vora del barri, perquè és un barri viu de Tarragona, que mereix respecte i mereix dignitat.